Business, model Canvas i pla d'empresa. Cristina Serradell, gerent de l'àrea d'estratègia i creixement empresarial, Acció. Què és el primer que s'ha d'analitzar per definir un model de negoci? El primer pas seria, doncs, identificar una problemàtica que ja aquests clients tinguin per tal de pensar en quina solució els hi oferim. I el molt important que ha de fer un emprenedor és parlar amb aquests clients. És a dir, el model de negoci no es pot definir des de l'oficina, damunt d'un paper i amb estudis de mercat. Ha de sortir al carrer i ha de parlar amb aquests clients. Què destacaries del model Canvas? Principalment per la seva simplicitat i per la seva facilitat d'ús. És molt fàcil d'entendre, és molt fàcil d'aplicar. I també és una metodologia molt visual. El gran avantatge d'aquest model és que ens ajuda a ordenar els diferents elements que composen una empresa d'una forma estructurada i veure sobretot la interrelació entre aquests elements. Per on cal començar? Es pot començar per on es vulgui. No hi ha una regla que digui que s'ha de començar per un lloc en concret. Generalment, el més usual és que es comenci per la proposta de valor o pel segment de clients. De totes maneres, també podríem començar per qualsevol altre element. Com es defineix la proposta de valor? La proposta de valor bàsicament consisteix en dos elements principals. Primer és l'oferta de productes o de serveis que l'empresa ofereix en el mercat. Però no només el què ofereix, sinó com ho ofereix, és a dir, en quins intangibles, quines altres coses aporta al mercat que fan que el client t'esculli a tu i no al teu competidor. Quina és la relació entre els diferents blocs del model Canvas? Els diferents elements del model Canvas donen resposta a 4 preguntes principals. Què és el que oferim? I aquí tindríem la proposta de valor. Després tenim un gran bloc que parla sobre a qui dirigim aquesta proposta de valor, a quins segments de clients, a través de quins canals, com arribem a aquests clients i com ens relacionem amb aquests clients. Això seria la part dreta del Canvas. La part esquerra és una part més interna de l'empresa, més d'eficiència de l'empresa, que és aquesta proposta de valor, com la fem, és a dir, quins recursos claus necessita l'empresa per poder aportar aquesta proposta de valor al mercat, a través de quines activitats, és a dir, què hem de fer a casa nostra de manera excel·lent perquè puguem oferir aquests productes i serveis i amb quines aliances necessitem. No tot ho hem de fer internament, potser necessitem socis, partners que ens ajudin a arribar al client, que ens ajudin a fer aquesta proposta de valor. I aquesta part seria el com fem les coses i finalment l'últim bloc, que és la de la part de sota, que és el quan, que és una de les parts més importants. Quants diners guanyem oferint aquests serveis i productes al mercat, és a dir, quins ingressos obtenim de vendre aquests productes als clients i què ens costa mantenir l'estructura per poder-ho fer. El model Canvas el poden utilitzar empreses en funcionament? El model Canvas és una eina i com a eina la poden utilitzar emprenedors, la poden utilitzar empreses consolidades. Depèn de quin ús se'n vulgui fer. Al ser una eina hem de veure quin objectiu, què en volem treure. Un cop fet el model Canvas és necessari fer un pla de negoci? Són eines complementàries, per tant, el que sí que es recomana és fer les dues coses. Bàsicament, el Business Model Canvas el que et dona és una visió global de l'essència de l'empresa, en canvi el pla de negoci entra en detall en cada un dels elements concrets. Quina informació aporta el pla d'empresa a la persona emprenedora? El pla d'empresa el que ajuda és a posar uns objectius, bàsicament a veure si la idea que té l'emprenedor és viable o no és viable. Per tant, analitzant la competència, analitzant el mercat, també fent el pla econòmic-financer,
el pla de màrqueting, tots els elements que formen part del pla d'empresa ajuden a veure si aquesta idea és viable i es pot portar al mercat, i també ajuda a planificar i a posar uns objectius que és necessari per qualsevol projecte emprenedor. Xarxa Emprèn. Impulsa el teu projecte d'empresa. xarxaemprèn.gencat.cat